l'Albert Espada. Avui estem a la Diada de Sant Cugat, la nostra última diada de la temporada, i farem el castell, que és el 3 de 7 per sota, i jo faré de lateral aixecat. Colla, sisplau, un minut d'atenció també. Colla, anem a fer el 3 per sota, d'acord? Gent, un minut. Calvo. Gerard. Un segon. La gent que està mirant la pinya que em mira a mi, sisplau. King Power, gràcies. Colla, és un 3 per sota, d'acord? Sembla que sigui el més fàcil de tots, o més fàcil que el 4 a 8, però això no és veritat. D'acord? És un dels castells més difícils que es porta la colla fent des de fa temps. D'acord? Necessitem la mateixa concentració que el 4 a 8 i si fa falta, el doble. D'acord? Calma, tranquil·litat, és un castell que hem fet, hem descarregat i que el sabem fer. Però això no treu que la concentració sigui la mateixa o més. D'acord? Acabem bé aquesta diada, fotem-li a l'ou a la gallina o com es digui i anem a paquetes de 7. Vinga, va! Tres cordons i paraigua. Vinga, rebentem això ja, Arrodonim. Veient, comencem, Silenci. Entren dosos. Vale, colla. Veient, amb tranquil·litat. Entra acotxador amunt. Entren quartes. Vinga, va. A tope l'aia concentrada, Suau, aquestes primeres. Vale, gent. Preparats. 1, 2, 3. Preparats. Amunt. Entra enxaneta amunt. Una mica a la teva dreta, la lluita. Va, t'agafes bé? Bé? Vale, entren terços. Vale, gent, preparats. 1, 2, 3. Preparats. Amunt. Entra la bulla de la regla. Una mica, Jaume. Entra el segon. No digues tu que l'han tingut. Preparats. Preparats. 1, 2, 3. Preparats. Amunt. Entra la bulla de la plena. Entra la bulla de la bulla. Entren baixos. Jaume, pensa el coll. ¡Alora, señor! ¡Preparad! 1, 2, 3. ¡Preparad! No, vale. Ya. ¡Preparad! ¡Amunt! ¡Va, también, niña! Vale, mantenim aquí.
Posem el pit una mica, Eric. Sí, afluixeu una miqueta. ¿Me vas a? Vas a cuarto. Vas a cuarto. ¡Quina liada, Ya no están en la sopa. Mira. Mare meva, ja sóc casteller, com puc resistir-me? Mare meva, això no pot ser, ei tu, vine a enfaixar-me.